Esteu, què tal, petits científics? Moltes felicitats a tots per participar en un projecte tan xulo. Seieu, estigueu en silenci, perquè avui plegats farem un viatge, com deia la Sílvia, per intentar entendre una mica millor què passa, quin és aquest repte de l'energia tan important. Així que jo us demanaria a totes i a tots que us seieu una estona còmodament, que us cordeu un cinturó de seguretat imaginari, perquè estem a punt de fer un viatge per l'espai i pel temps. Estem a punt de descobrir la història de l'energia, d'acord? Així que seieu i poseu-vos còmodes perquè ens en anem molt lluny i fa molt de temps. Ens en anem a fa aproximadament un milió d'anys. Un milió d'anys a l'Àfrica. A l'Àfrica fa un milió d'anys encara no hi vivien les persones. Hi havia un homínid que va viure abans que nosaltres. Ai, ai, que no m'oblidi, que volia fer una repassadeta a totes les escoles. I així, quan jo digui el vostre nom, aixequeu les mans i crideu ben fort i jo ho situo, d'acord? A veure, està per aquí l'Institut Alexandre Galí, el tenim per aquí, a veure aquest Institut Alexandre Galí. Fantàstic, molt bé. Salutacions, felicitacions i salutacions a l'Escola Les Parellades. Molt bona feina, hola, hola, hola. Salutacions i felicitacions a l'Escola La Marina, també. Com esteu? Hola, hola, hola. Felicitacions i salutacions a l'escola Busquets i Ponset. Felicitats també per la feina feta. A l'escola Guillem Balsarany, molt bona feina. Després també moltes felicitats a l'escola Font Urpina. Felicitats. Recordar també a l'escola Vall Georgina. Hola, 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 com esteu? A l'escola Sant Vicenç. Hola, hola, hola. L'escola Al Morcell i finalment l'escola Pau Casals. Ara sí, hola, hola, hola a tothom. Doncs ara que ja ens hem saludat, és el moment de començar, com us deia, aquest viatge. I ens traslladem a fa un milió d'anys. Apaguem les llums, equip. Tenim per aquí el meu equip, que li demanaré que apagui la llum, perquè el primer experiment ens trasllada a la primera font d'energia. La primera font d'energia que feien servir aquells homínids és més o menys la mateixa que fem servir nosaltres. Aquí hi ha molta llum encara, però us col·locaré això aquí, que ho veureu millor. Una font d'energia que potser vosaltres coneixeu bé. El menjar. Mireu, jo aquí a les meves mans tinc un osset d'aquests de peluix que ens agrada molt. Farem servir amb això. Osset de goma, perdona, de peluix. Si no, un osset de goma. Aquí. I aquest osset de goma, aquesta llaminadura, la llançaré en aquest recipient on hi he posat clorat potàssic. El que farà el recipient és més o menys el mateix que fa el nostre estómac. Per això ens agraden tant les llaminadures, perquè tenen molta energia, però el sucre també és dolent per les dents i aquesta energia, a més, pot ser no saludable. Per tant, no n'hem de menjar gaires, però ara veurem que, com ara, aquell homínid que vivia fa un milió d'anys, el que feia fonamentalment era extreure l'energia del menjar. Mireu. Tota aquesta energia que nosaltres traiem de manera ultra ràpida, nosaltres la traiem del menjar. De fet, els nostres avantpassats, com fan els animals. Un homínid que vivia fa aproximadament un milió d'anys, consumia, i quedeu-vos amb aquesta dada, 2.000 quilocalories per persona i dia. Quin ha de ser el primer canvi? El primer canvi ens el trasllada un homínid primitiu. Un homínid que s'anomena l'Homo erectus. L'Homo erectus perquè caminava dret, com jo m'he posat ara. L'Homo erectus no portava aquesta samarreta d'Hipàtia, després parlarem d'Hipàtia, però farà una descoberta fonamental a la nostra història. L'Homo erectus el que farà serà adonar-se'n que, bé, no sabem massa bé com ho va fer, potser fregant dues pedres, potser aprofitant el foc d'un volcà, potser va fer i aprofitar el llampec, un llampec que havia encès un arbre. La realitat és que per primer cop a la història un homínid fa servir el foc. Aquí el tenim, mireu-lo. I el foc serà la primera aturada de la nostra història. És a dir, és la primera vegada que comencem a fer servir energia. Mireu, nosaltres seguíem menjant, aquell homínid seguia fent servir l'energia nutricional, aquestes 2.000-2.500 quilocalories, però gràcies a l'energia del foc, gràcies a la fusta que cremava, podia viure-hi millor. Gràcies al foc, pensarem aquest, Ignacio, gràcies al foc, podíem dormir més tranquils perquè ja no havíem de fugir dels animals. Gràcies al foc, podíem també
escalfar-nos quan feia fred, gràcies al foc hi vèiem quan era de nit, gràcies al foc podíem millorar les eines, el foc serà absolutament revolucionari. I suposa, per tant, la primera revolució energètica. La primera revolució energètica arriba abans que arribin les primeres persones, els homo sapiens, que som nosaltres, apareixeran fa 200.000 anys, d'acord? Però, en canvi, la descoberta del foc apareix fa 800.000 anys. I és una descoberta tan important que fins i tot transformarà el nostre cervell, el nostre coco. Fixeu-vos que aquell homínid primitiu, Homo erectus, tenia un cervell d'aproximadament 800 o 900 grams. I nosaltres tenim un cervell d'un quilo 400. I això, en gran mesura... Això, en gran mesura, va ser gràcies a la domesticació del foc. I jo faré un experiment, a veure, que anirà al voltant d'això. Mireu, em ficaré una mica... Què va passar? Doncs que aquell homínid, apaguem ja, va tenir foc, o va tenir la capacitat de tenir foc i escalfar el menjar. Ja no s'havia de menjar la carn crua, se la podia menjar cuita, i el fet de menjar-se la carn cuita li va permetre tenir més energia, i com tenia més energia, podia desenvolupar el seu cervell. I això és el que farem, encendre i desenvolupar el meu cervell. Bé, això, per tant, ens trasllada a fa molt de temps. Però el nostre no només és un viatge d'energia, sinó també és un viatge de coneixement. Sense el coneixement no podem aprofitar l'energia. Per això seguirem avançant. I una de les següents aturades succeeix ja a la nostra era, quan els homínids, els homo sapiens, ja comencen a fer servir els animals i comencen a fer servir la metal·lúrgia. I què vol dir això? Doncs que un homínid de fa 5.000 anys consumirà 12.000 kilocalories per persona i dia. És a dir, consumirà una mica d'energia per menjar, però consumirà molta energia per il·luminar-se, per escalfar-se, per viure millor en general i per transformar els metalls. Això que tenim aquí és malla de ferro. La malla de ferro és ferro, però molt fi. És tan fi que la podem encendre. I ens simbolitza aquest moment metal·lúrgic, ens simbolitza el moment que aquells homínids comencen a agafar roques, pedres, les trituren, les fiquen en un forn i treuen el bronze, treuen el coure, treuen el ferro. Recordeu que abans es parlava de les eres o de l'edat de pedra? Doncs gràcies a la metal·lúrgia, aquesta tecnologia, podem fer servir els metalls. Com podeu veure, aquesta tecnologia, aquí ja comencem a encendre, mireu la nostra malla de ferro, és una tecnologia que a poc va transformant la nostra vida per fer-la millor. Avui en dia ja ningú fa servir eines de pedra, comencem i tots fem servir eines de metall, ganivets de metall, destrals de metall, etcètera, etcètera, i això comença, com us dic, gràcies a tenir forns, molta energia per poder escalfar tots aquests metalls. A més, també farem servir els animals i això suposarà una millora a la nostra vida. Però com heu vist en aquest viatge, cada cop anem consumint més energia. De les 2.000 kilocalories que consumien els primers homínids a les 12.000 que consumeix un homínid que viu a la prehistòria. D'acord? 2.000, 12.000. La següent aturada ens trasllada a l'antiga Grècia. I per això m'he posat aquesta samarreta amb Hipàtia d'Alexandria, una de les grans científiques del passat. I aquest és un experiment de coneixement. I m'haureu d'ajudar tots vosaltres. Mireu, sobre a la meva mà dreta hi tinc una pilota. Una pilota d'aquestes de golf. A la meva esquerra tinc un full de paper. Jo ara els deixaré caure els dos alhora. I m'haureu de dir, encara que jo no us senti a tots, què penseu que caurà primer? Caurà primer la pilota o caurà primer el full de paper? Anem a provar. A veure, d'acord, una, dues, tres. La pilota. Sembla que ha caigut primer la pilota, no? Cau primer la pilota. I per què cau primer la pilota? A veure, digueu-me. Perquè la pilota pesa més. Efectivament, aquesta pilota pesa molt més que el full de paper. Això és el que deien a l'antiga Grècia, i és veritat. Però l'antiga Grècia serveix com a base
del que nosaltres anomenarem ciència. La ciència neix aleshores. I us ho ensenyaré amb un experiment que és una desaparició. Per entendre què és això de la ciència, us ensenyaré una desaparició. I per posar-li i per fer aquesta desaparició, faré servir una cosa que m'agrada molt, que ens agrada molt als científics. No, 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 d'aquest no, d'aquell. Que és el nitrogen líquid. Mireu, en aquest recipient d'aquí, per estar avui, hi posarem nitrogen líquid. Endavant, Ignasi, posa nitrogen líquid. Molt bé. Perfecte. Ara baixaré-ho una mica perquè ho veieu millor. Molt bé. Aquí tenim nitrogen líquid i ara el que farem serà fer desaparèixer, no farem desaparèixer el senyor Einstein, no desapareixeré jo, no desapareixeré vosaltres, sinó farem desaparèixer aquests globus. Jo poso un d'aquests globus i entra dins de la caixa. Dóna'm un altre d'aquests globus i entra dins de la caixa. Dóna'm un altre d'aquests globus i continua entrant dins de la caixa. Mireu, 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 mireu. Fins i tot, fins i tot, fins i tot. Mira, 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 mira. Ara, ara, vosaltres, aquestes deu escoles que t'estan veient avui, potser us esteu preguntant què us està passant als globus. I segur que teniu hipòtesis. Potser alguns de vosaltres esteu pensant, ah, és que aquesta caixa té truc i hi ha un foradet. No, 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 no. La caixa no té cap foradet. Potser alguns altres esteu pensant, és que dins de la caixa hi ha una xinxeta i s'han explotat els globus. No, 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 no. O potser els globus s'han desfet amb el nitrogen líquid. Tampoc, tampoc, tampoc. O potser els globus s'han petat. No, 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 jo no he escoltat cap explosió. El que farà la ciència és, davant d'una cosa que no entenem, com això que els ha passat als globus, és buscar una explicació. I no, els globus ni han desaparegut, ni s'han desfet, ni han explotat. Els globus continuen aquí, però s'han fet més petits. L'aire de dins, quan es refreda, es fa petit, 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 petit. I de convertir-se en una cosa molt petita. Així. Si nosaltres escalfem una mica bufant, el globus es torna a fer gros. El que farem els científics, a diferència d'altres coses, com la religió o la mitologia, és mirar dins de la caixa i entendre el que està passant. Mireu, aquí la tenim. Aquí tenim els globus, els podem treure i podem veure, baixa, baixa, baixa una mica, exacte, de fet, Ignacio, com creixen i creixen. I això neix a l'antiga Grècia. A l'antiga Grècia posaran les bases de la ciència. Mireu, aquest globus era tan gros. A poc a poc recupera la seva forma inicial. És increïble. Ja els podem treure, però veieu que els tenim aquí. A l'antiga Grècia posen les bases. I la ciència avança. Avança amb l'observació, avança amb l'experimentació, avança amb la feina en equip, avança també amb la creativitat, avança també amb la curiositat. Són les eines que fa servir la ciència. Perquè us feu una idea, perquè us feu una idea, amb aquest experiment que us he fet ara de la pilota i el tros de paper, que ja no sé on està, però el tenim per aquí. Dóna'm un tros de paper, Ignacio, sisplau. Va haver... Aquí el tinc, aquí el tinc. Va haver-hi un senyor que es deia Galileu, un senyor amb barba, no sé si tenim per aquí una foto seva de Galileu, que va dir, no, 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 el paper i la pilota no ho hem fet bé, no. Si agafem la pilota i agafem el paper i fem que la pilota i el paper tinguin la mateixa mida, mireu, fem... Ah, gràcies, gràcies. Aquest senyor va descobrir. Aquest senyor d'aquí. En Galileu, en Galileu, en Galileu. Veieu? Aquí aquest és en Galileu. Doncs ens va dir que si llancem la pilota i el paper i tots dos tenen la mateixa mida, encara que la pilota pesi molt més que el paper, cauran alhora. Ell ho va fer amb dues pilotes, una d'aquestes de bitlles, de ferro, i una de suro, que pesava molt poc. Se'n van a la Torre de Pisa i els va llançar alhora, i mireu, una, dues i tres. No sé si ho veieu, però cauen alhora. Aquí el més important és entendre no que la velocitat de caiguda no depèn del pes, sinó de la forma. Quan tu llances en paracaigudes, caus molt ràpid i després caus a poc, no, no. El més important és entendre que la ciència fa experiments, comprova experiments,
allò que ha vist. Amb tots aquests ingredients, arribem a un moment importantíssim en la nostra història, perquè avui hem vingut a parlar d'energia. El moment que nosaltres anomenem el naixement d'una nova era. 1850, als Estats Units, a l'oest dels Estats Units. Allà hi ha molta gent, el que nosaltres anomenaríem terratinents, que volen conrear la terra. Però per conrear la terra necessiten terrenys a Pennsilvània, a Texas, i comencen a llaurar la terra. I quan passa la draga, no us podeu imaginar el que passa. Comença a sortir una cosa negra que no els hi permet plantar blat, ordi o res de tot això. N'hi ha moltíssima d'aquesta cosa negra. I és tan barata que un litre d'aigua val més que un litre de petroli. Aquest ingredient, que coneixien a l'antiguitat, d'acord? Aquí, per exemple, tinc una màquina molt antiga, aquesta és una màquina grega, és la font o la màquina d'Aro, per exemple, coneixien des de l'antiguitat aquests experiments, però no havien aplicat mai aquests experiments. Aquest material no l'havien aplicat mai perquè no havien tingut els coneixements. I això és important. Mireu, la revolució, la gran revolució energètica succeeix quan per una banda tenim els recursos, aquests recursos que teníem en forma de combustibles fòssils, aquests recursos que anomenarem petroli, però que era el carbó, que serà actualment el gas natural, i que la Terra havia trigat milions d'anys en produir. Els recursos fòssils són fonamentalment matèria orgànica en descomposició. I després, la segona cosa, el coneixement científic per poder-los aprofitar, perquè tots aquests terratinents el que havien fet havia sigut donar aquest petroli a un grup de científics. I ells s'havien donat compte que hi havia molta energia. Mireu, aquest doll de petroli, uf, va canviar la història de l'humanitat. Aquest doll de petroli, que aquí no el farem servir perquè no ens agrada, aquest doll de petroli va permetre tenir molta energia a la base. És més o menys com si de cop i volta haguéssim trobat un tresor. Un tresor que la Terra havia trigat milions d'anys a fer i que nosaltres de cop i volta comencem a aprofitar. I això fabricarà i produirà energia barata que farà que tot el món es desenvolupi. De fet, si mireu les dades de població, des del 1850 creix la població del món per això i per moltes altres coses. El més important aquí és entendre que comença una nova era, l'era dels hidrocarburs. De fet, a nosaltres se'ns anomena l'home de l'hidrocarbur, i l'hidrocarbur vol dir doncs el petroli, el gas natural, però també tots els plàstics que fem a partir del petroli. Penseu que el 90% dels plàstics provenen del petroli. I això farà que comencem a consumir molta més energia. Si se'n recordeu d'aquell homínid del passat, aquell homínid primitiu, que consumia 2.000 quilocalories, nosaltres, estem consumint 250.000 quilocalories per persona i dia. És a dir, un 1% serveix per menjar, i el 99% restant serveix per aquest muntatge que anomenem civilització, que com heu vist amb la feina que heu fet, va des de la calefacció, a l'enllumenat, però també els cotxes, parlava el Mario doncs, dels poliesportius, i us he estat escoltant. L'energia serveix per tot, pels telèfons mòbils i per córrer, per poder tenir aigua calenta a l'hivern, però també tenir aire condicionat a l'estiu. L'energia és el motor de l'univers, i no només de les civilitzacions. L'univers funciona i es mou gràcies a l'energia. Les estrelles brillen gràcies a l'energia, les plantes es desenvolupen gràcies a l'energia, però arribem a un moment que els científics anomenem com a col·lapse. I què vol dir col·lapse? Doncs que no podem seguir de la mateixa manera. No podem seguir de la mateixa manera perquè, com heu dit molt bé, estem en una època d'emergència climàtica, de canvi climàtic. Però tampoc podem seguir de la mateixa manera, fonamentalment perquè cada cop és més difícil d'aconseguir aquest petroli. Us en recordeu de la història del petroli de Texas, de Pennsilvània, que sortia petroli molt fàcilment? Doncs actualment, per trobar bosses de petroli, l'última que es va trobar al Brasil, hem d'anar a l'interior del mar, hem de fer un tub de 2 quilòmetres, després foradar la sal, la terra, i a 7.000 metres, a 7 quilòmetres, trobem petroli. És cada cop més difícil d'aconseguir. Sigui com sigui, la idea de fons és que estem en un moment de canvi.
una transició energètica i que tots hi formem part. I quines són les grans idees? Les que heu estat treballant, però que com a mi m'agrada fer molts experiments, les vull comentar amb vosaltres experimentalment. La primera és trobar fonts d'energia, ho deia en Pau, que siguin ecològiques. Fonts d'energia que puguin substituir a la gran font d'energia actual. Actualment, la majoria d'energia que consumeix un país, no les nostres cases, que és energia en molts casos elèctrica, d'acord? L'energia de les nostres cases ve en la majoria de casos de fonts renovables, però deixo un paret que veig molt alt. Aquí, perfecte, gràcies. La majoria de l'energia que es consumeix al món prové de combustibles fòssils. El transport és una de les grans coses que gasta molta energia. I, per tant, aquest transport, doncs, fa que l'energia principal encara avui siguin els combustibles fòssils i que les energies renovables encara siguin una petita part, d'un 15 a un 20%, no massa més. Per tant, totes les energies renovables que pugueu conèixer, l'eòlica, la hidroelèctrica, la mareomotriu, la geotèrmica, són importants. Mireu, jo avui no sé si tinc el temps per fer-lo, però mireu, aquí tinc un d'aquests ninos d'en Theo Jensen que es mou amb energia eòlica. Després, si tenim temps, us ho ensenyaré. Per tant, la primera gran acció és com a conjunt, com a societat, la gent de l'administració, els que som adults, però també els que som nens, hem de tenir molt clar que les fonts d'energia s'han de multiplicar i han de ser fonts d'energia sostenibles, fonts d'energia verdes. I això ho volem simbolitzar amb aquest primer experiment. En 5, 4, 3, 2, 1, a veure si es veu bé. No sé si es veu, comença a veure, tenim el màgic foc verd. Aquí. Jo crec que ara sí que es veu les flames verdes. ¿Vale? Per tant, primera característica. Segona característica. Millorar els rendiments, que també ho heu treballat. D'acord? Millorar, per exemple, l'enllumenat amb fonts més eficients. Millorar els aïllaments tèrmics. De nou, jo ho farem un experiment i us ho posaré amb un parell d'exemples. El primer exemple és el viatge que hem fet amb les bombetes. No fa tant de temps teníem bombetes incandescents on el 85-90% de l'energia s'anava per escalfar la bombeta i només un 10% per il·luminar. Avui en dia amb els LEDs el 90-95% de l'energia se'n va per il·luminar i només un 5-10% se'n va en forma d'escalfor. I com abans, no ens n'anem, Ange, al contrari, paguem. Ho anem a fer amb un experiment. Un experiment on recordarem com Edison, com Tesla van desenvolupar aquestes tecnologies on per un costat tenim la necessitat d'estalviar energia i per l'altre tenim també, que és important, el coneixement per fer-ho. Hem d'entendre que la nostra era, el segle XXI, és una era on no necessitem, podríem dir, noves prestacions. Jo no necessito tenir un mòbil més gros. Necessito un mòbil que pugui tenir una bateria que duri més. Jo no necessito un cotxe que corri més. Necessito un cotxe que pugui moure's molts quilòmetres sense tenir que posar benzina. Cotxes elèctrics, cotxes d'hidrogen. I això és el que tenim aquí. Mireu, jo barrejo les dues substàncies i mireu com brilla. Aquí hi ha molta llum, però jo crec que s'entén que tenim aquesta bombeta d'Edison química, un líquid quimioluminescent. Mireu com s'encén. No només serà important l'eficiència, sinó també serà important el reciclatge. De nou us faré un experiment que sembla una desaparició, però que necessito que tingueu els ulls ben oberts. Mireu, aquí tenim un pot, aquí tenim una miqueta de Porexpan, i poso el Porexpan dins del pot. No sé si ho veieu clarament, que vaig posant tota la vareta i sembla que entri i que desaparegui. En poso una, en poso dues, mireu, entro, i no, en poso tres, mireu,
què està passant aquí? Què està passant aquí? Què està passant aquí? Què li està passant al por expano? Mireu, traurem aquest putet negre, en aquest recipient hi hem posat un líquid que no és aigua i és acetona. I l'acetona, quan entra en contacte amb el por expan, doncs el dissol. El que passa amb l'energia és molt equivalent amb el que passa amb els materials, no? Hem fet servir molts materials, molts derivats dels plàstics, perquè teníem petroli, però ara sabem que els plàstics contaminen. Ja sabeu que hi ha en el mar enormes illes de plàstic i que aquestes illes de plàstic tan grosses doncs les hem de netejar. La ciència el que pot fer és que amb tot aquest plàstic del por expand fa una mena de pasta, mireu-la, aquí la tenim, i amb aquesta pasta fem un fil i podem fer samarretes o podem fer bambes. Mireu, aquí jo tinc ja, això ho he preparat abans perquè ho podeu veure vosaltres, això ja s'ha assecat i queda com una mena de slime que després podem tornar a fer servir. Per tant, dins d'aquesta tecnologia de trobar coses més eficients, també hi hauria, veieu, això podem... també trobaríem tot el tema del reciclatge, d'acord? Per tant, la primera cosa és trobar fonts d'energia verdes, la segona és trobar, i és important, trobar aparells més eficients i reciclar els que tenim, i la tercera cosa, que és la més important de totes, la que està a les vostres mans i heu estat fent amb aquest projecte 50-50 durant aquest curs, és un canvi en els hàbits de consum. Adonar-nos que igual que passa amb l'aigua, passa amb l'energia. L'energia és un bé escàs i no el podem malmetre. Aquest experiment el farem ara plegats, però abans d'això encén un momentet la llum, Angie, que us ensenyo un altre experiment, perquè si aquestes tres potes funcionen, la cosa és rodona, d'acord? Si una falla, no va bé això. És a dir, si nosaltres estalviem, però després tota l'energia que consumim prové de combustibles fòssils, no va bé. Si nosaltres estalviem i l'energia ve d'energies sostenibles, però després la malbaratem perquè no tenim els llocs ben aïllats, tampoc funcionarà. Per tant, són tres potes que han de funcionar molt bé. I això ho tinc amb un experiment. El tinc per aquí. Que ara això li demanaré a l'Ignacio que em posi una mica de fum. Aquí ho tenim. I a veure si ho aconseguim veure, perquè si aquestes tres potes funcionen, el projecte és rodó. No sé si es pot veure. Bé, si no, ara hi ha molt de fum, no sé si s'haurà vist del tot. Ens falta un experiment que hem de fer plegats, d'acord? Abans de fer aquest experiment, dir-vos que l'intentarem fer amb tots els membres de la classe. Jo us l'ensenyaré amb 3 o 4 persones, però el podem fer tots alhora. I va d'aquesta última característica. Torno a repetir, eh? L'última característica és que tots els membres de la societat, tots vosaltres, tots nosaltres, prenguem consciència. I per fer això, necessitaré la col·laboració de tots. Mentre ens preparem un instant, que jo també estic cridant a l'Àngels, a l'Ignacio, a la Maria, perquè vinguin cap aquí, d'acord? Us ensenyaré molt breument aquestes màquines que caminen a la sorra, que me l'he construït fa poc, del Theo Jansen. A veure si la podeu veure com funciona. Un instant. A veure, i ara li demanarem a l'Ignacio que la vol... Perfecte. Molt bé. Anem a l'últim, el darrer experiment. El darrer experiment, com us deia, l'hem de fer en equip. I jo ara m'aixecaré, perquè aquí estic com en una mena d'un tros del meu laboratori. En aquest laboratori tenim el senyor Esquelet a la planta de dalt, aquí hem gravat l'efecte uau, i el que farem serà girar la càmera cap a l'altre costat on tinc les cadires posades. Jo ho faré primer, després ho fareu vosaltres. Us anirem enfocant, ho fareu en grups de 4, en principi que ho faci un grup, i després us poseu tota la classe fent la rotllana. És un experiment que parla no del senyor Einstein, sinó del senyor Newton, i que parla d'acció i reacció i de feina en equip. D'acord? Un segon que giro
Mireu, aquí tenim quatre cadires que les hem col·locades a les quatre puntes d'un quadrat imaginari. D'acord? Una, dues, tres i quatre. En aquestes cadires li demanarem a l'Ignacio que segui, doncs hi seurem amb les cames mirant sempre cap a fora. Així. Important. Totes les persones, li demanarem a l'Angie que segui, cap a fora, sempre. Exacte. A veure, nosaltres ho hem preparat per quatre, però ens falta una persona, així que ho farem amb tres persones. No passa res. Ah, mira, arriba la Maria ara. Vine, Maria, que ens ajudaràs per fer l'experiment. És que la Maria és microbiòloga i estava mirant el món microscòpic. Perfecte, Maria. Posa't aquí. Bona. Aquí? Aquí. Espera, espera, però tu has de posar mirant cap allà, vale? Ja ho veieu. I jo em posaré mirant cap aquí. No, cap aquí, cap aquí. S'ha d'entendre que quan nosaltres fem l'experiment, jo em llançaré cap enrere, ens hem d'ajuntar un palet més tots nosaltres, les cadires que estan al centre, molt bé, i em llançaré i em recolzaré a les cames de l'Ignacio. L'Ignacio recolzarà sobre les cames de l'Angie. L'Angie recolzarà sobre les cames de la Maria i la Maria recolzarà sobre les meves cames. Que això s'assembla molt al que passa amb l'energia, el que us deia abans, no? Aquest canvi d'hàbits l'hem de fer tots. A les escoles, a les cases, als ajuntaments, als polítics, amb les seves polítiques, etc, etc. Això ens recolzarem. Però això ha de ser tan potent que després cadascú traurà la cadira. D'acord? Traurem la cadira de sota del nostre cul i aguantarem. Recorda que després ho heu de fer tots i totes, eh? A veure, una, dos, tres, enrere, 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 enrere. Molt bé. I ara aixequem el cul i traiem la nostra cadira, eh? Molt bé. Bé, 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 força bé, força bé. Ara és el moment que ho feu vosaltres, va, us vull veure, us vull veure.